La previsió de l'oratge per este dijous, dia 12 de novembre, tindrem intervals de núvols baixos en el litoral i predomini de cels poc nuvolats en l'interior. No es descarten bancs de boira matinals en l'interior i boires costaneres. Les temperatures mínimes amb pocs canvis i les màximes en descens d'entre 1 i 3 graus, vent fluix variable. Quant a les temperatures, es requereix tenir avui una màxima de 18 i una mínima de 7 graus, Ontinyent màxima de 19, mínima de 8, Gandia màxima de 19, mínima d'11 i València tindrà una màxima de 20 i una mínima d'11 graus.